De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. més ràpida del país. Està veient en imatge la cofreria de pescadors de Gandia ha dotat a les seues embarcacions d'un contenidor de plàstic reciclat per a la recollida de residus en la pròpia mar. És una acció que s'emmarca dins del projecte anomenat Repesca Plus 3 en el que ha intervingut la confraria. Hola, molt bona vesprada. Ja ho hem vist. Un assumpte interessant que està relacionat amb l'activitat pesquera en la nostra mar i també amb més respecte al medi ambient. Va contar-nos eh, aquesta iniciativa i moltes més com està el sector pesquer en, eh, en la nostra costa eh, quan s'acomplix un any de pandèmia de la Covid-19 i ho fem amb el secretari de la Conferència de Pescadors de Gandia, Enrique Ferrer. Enrique, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, hem vist les imatges, contenidors a les embarcacions eh, per a la recollida de plàstic que és un dels elements eh, eh, que més agressió no? realitzen en la, en la mar i és important aquesta iniciativa. Veure, sí, però no és una iniciativa nova, perquè vull dir que ja fa 30 anys, eh, una cosa així, l'Ajuntament de Gandia i ja va ser precursor i va dotar a les embarcacions d'ús contenedors eh, que encara algunes utilitzaven, però entenien que dins d'aquest projecte, el que representa aquest projecte, era interessant que una de les accions fora el dotar a totes les embarcacions dels contenedors per a replegar els residus de, de la mar. Uh -huh. eh? I, I, això és possible gràcies a diverses entitats que estan, que estan implicades, vostè eh? l'Ajuntament de Gandia, Conferida de Pescadors, eh, és important, no?, eh, entre tots, eh, fer aquesta consciència entre els pescadors. Sí, no, la conscienciació eh, de, de, de la gent és eh, superimportant. El pescador està molt conscienciat perquè la mar... O sigui, sea, hi depèn de la mar. Eh? i la concessió és màxima. De fet, en aquest projecte que dius tu, Repes Cable Express, nosaltres som un de, de socis, és un projecte de la Fundació Biodiversitat, eh, en la qual el soci principal és a Implast, que l'Institut del Plàstic, i ahí intervenim la Fundació Residuos Zero, eh, dos cofraries més, una del Hierro i una de de Galícia, eh, després eh, la Universitat de Vigo i, i mosatros mateixos. Eh, se trata de replegar plàstics de la mar, sí, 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 després fes un mostratge per veure Eh, fa mostratge per la quantitat que puga n'hi haure. Després, eh, part d'aquesta mostra es porta al fons, el, a del Plàstic, i es veu la, la si aquest plàstic es pot tornar a reutilitzar o no. I després enviem mostres a la Universitat de Vigo per la toxicitat. Uh -huh. eh, a part, per exemple, en este projecte de pescaplast 3, en concret, s'han mirat altres aplicacions com podria ser després l'aprofitament d'eixos plàstics pel tema de combustible, per lo menos de manera experimental, i s'ha vist que sí, sí que és possible i una de les accions pues, ha sigut, eh, com no podia dir d'una altra manera, un tema de conservació, que és la o sea, el dotar a les embarcacions, com ja t'he dit, de tint de contenedors per a, per a replegar. Mm. I plàstic que s'obre dels del, del Mostrets es dona a Ecoalf, tenim uns contenedors d'Ecoalf Ecoembes, -Eco que també es retiren allí. com nosaltres fem diversos projectes que estan relacionats amb el tema de, de la conservació, com per exemple aquest estiu també vam fer, a través de la Fundació Eucrante, van col·laborar en la replegada de xarxes fantasmes en la mar. Bueno, veiem que, que no, no es deixen cabos sueltos, ens agrada molt aquesta iniciativa. Enrique, eh, s'acaba de complir un any d'aquesta pandèmia de la Covid-19, el sector de, de l'activitat pesquera. Eh, anem a recordar en quin moment es troba, després de tot el patiment, eh, ha millorat la situació. Com està ara el sector pesquer? El sector del pesquer eh, està molt mal. Està molt mal, però per distintes eh, raons. Una és el tema de la, de la pandèmia, que va obligar a moltes embarcacions a fer ERTE i en un principi es van afonar els, els mercats perquè el carnal horeca no, no funciona. I després també des d'Europa, per exemple, els sector de rastre estan demonitzant-lo i que està previst que d'ací al 2025 eh, que disminuïguin un 40% els dies d'activitat, el qual ja és completament inviable. I aport... De l'arrastre. De l'arrastre, sí. Ja porten un 17,5%, això implica que n'hi ha embarcacions a 5 en dia que van per 150 dies, però n'hi ha tres que només ja poden iniciar a feinar 110 dies a l'any, el la qual és eh, pràcticament impossible. Després... És inviable, ahí no, no, sí, no, no hi s'en escomptes. Jo, no, no hi jo la veritat, a més, eh, des de l'administració espanyola, diuen que és sí. d'Europa, no n'hi ha una base científica darrere d'aquestes de, directives, d'aquestes reglaments, i la situació és molt complica. Mm. Eh? eh? les expectatives? Doncs pues, molt mal, les expectatives estan molt mal pues, perquè eh, per ara s'ha fet un estudi per part de la Universitat del Campus de Gandia, part dels professors del Campus de Gandia, eh, sobre el sector de la pesca en la comunitat valenciana i està agonitzant. O sigui, si tenim en compte que tenen un merescut coeficient reductor per a la jubilació i l'estrato de població que n'hi ha en la mar i les embarcacions, que van desguassant, quan hi desguasses, eh, el relevo regional no n'hi ha de ningú tipus. Con el qual jo li auguro un futur molt, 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 molt negre. I no és una qüestió alarmista, és que són datos, o sea, objectius, no, sí. no, no, no és una opinió subjectiva meua, sinó són datos objectius i fetes per a Ossi Bantens, pero o sea, és un estudi que ja era que presumien que era lo lo que anava a dir. Claro, eh, es es tenia esa idea. Ara s'havalat a més estudi des del campus de Gandia de la Universitat Politècnica València, ha comentar eh està la professora Paloma Herrera juntant altres personals docència i de i era eh analitzar la situació que travessa el sector i també important que que fa que agonitze més el sector, la falta de relleu generacional. Sí, sí, totalment. Eh, és la falta de relleu nacional, eh, per, però també et ve donat perquè és una feina molt dura i que no n'hi ha expectatives, o si m'entens, eh, no n'hi ha un benefici i que per poder accedir fa falta molta titulació, fa falta cada vegada posen més impediment i això fa que la, que la gent no, no al sector. Eh, sempre que parlem de la de pescadors de Gandia fem referència a aquesta aturada biològica. Eh, en guany, com està aquesta parada biològica? pues en guany eh, es faran dos mesos, el eh, l'arrastre farà dos mesos, però, eh, lògicament obligada perquè, perquè, claro, si se redueixen els, els, dies d'eixir a la mar, i han donat almenys una, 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 opció de fer un mes més de paro biològic, doncs pues, va va aprofitar això, independentment que es tindrà que recurrir a, segurament a, a, a recortar un dia a la setmana, d'eixir a pescar i coses així, però bueno, no entenem, no hi ha ningú raonament científic que ho avale. Entonces, per, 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 temes ideològics no es tenen de fer les, les mesures, tenen, de tindre un respaldo. I n'hi ha molta gent, eh, són mesures que tenen un, una, una una afectació socioeconòmica que es té de tindre en compte. Però que són mesures que vostè està dient que no tenen raó de ser. No, o no, i, no se té en, en compte, i et ho hem repetit, el tema socioeconòmic. eh? I per aquestes mesures no s'escolta, no es negocia, no es parla, no es conversa Mire, amb el sector implicat? A, a vegades, eh, desgraciadament, eh, aquestes eh, seleccions eleccions que no li donem importància, que són les eleccions europees, avui dia són les més importants per a mi que n'hi ha, perquè després tot el que es fa allà, després es transposa a, a als estats, a, totes les lleis tenen que transposar a la reglamentació de, dels estats membres. Entonces, si n'hi ha allà en, en, en alguns que pesen molt en, en el tema mig ambiental, perquè avui en dia, que jo no dic que no, que nosaltres som els primers interessats, Clar. Eh? s'ha parlat de la retirada de plàstic. Exactament, el plàstic de tot. Nosaltres hem fet per criar, eh, per exemple, han fet projectes per la cria de sèpia, cria de calamar, cria de pol, eh, sempre estem fent coses que, perquè som els primers interessats que, que, sigui, que sigui a Xina. sí, així. no? A nosaltres no ens valdria de res explotar-ho tot i en, en quatre dies que desapareguera. Volem una continuïtat. I el que no pot ser és que sense mesures, o sea, sense estudis, Agarren y, y tiren el camino del mitz. O sea, no. Eh, Nema continuar parlando, eh, pero Nema abore un vídeo interesante, cómo arranca y para ese asunto. bien. Una brisa de aire fresco matinal, el olor a sal de las aguas mediterráneas, el roce suave de la arena en la piel, el mecer de las olas en susurros, el cantar de los pájaros al amanecer. El batir de sus alas, el sonido de las cañas al moverse, los últimos reflejos anaranjados del atardecer, la tranquilidad, la paz, la belleza. Estas son las sensaciones que despierta nuestro territorio. El grupo de acción local pesquero Gandía Albufera es una asociación sin ánimo de lucro seleccionada por la Consellería para la gestión de ayudas del Fondo Europeo Marítimo y de la Pesca. Nuestro ámbito de actuación abarca los territorios de Gandía, El Palmar, Silla y Catarrocha. Juntos, hemos elaborado una estrategia de desarrollo local participativo a partir de los principales actores sociales y económicos del territorio. En conjunto con las cofradías de pescadores en Gandía, la comunidad de pescadores del Palmar, ayuntamientos, Universidad Politécnica de Valencia y otras entidades locales implicadas. Pues hay Bélgeme Enrique Group, Dacció Local Pesquer, Albufera, eh, Gandía, eh, Parén del Galp, eh, que también eh, es un proyecto, una iniciativa interesante. però jo no sé si estan complint els plaços, els terminis, hi ha, hi ha molta, eh, molt d'interès no? dipositat en este, en este camp. A veure, eh, el local pesquer naix de, dels fons europeus marítics de la pesca, eh, naix del desenvolupament local participatiu, en el qual està comandat pel sector pesquer, però hi han entitats locals de tot tipus, és des de l'ajuntament de Gandia a la universitat, associacions de Semana Santa, associacions de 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 dones, associacions de FAES, està d'estís a fort, o sea, de tota classe. Es va fer una, un DAFO, un anàlisi DAFO, en el 2017, es va presentar una estratègia, se va aprovar per la conselleria i ja portem tres convocatòries que es presenten projectes d'acord a aquesta estratègia, estratègia, que, es poden, eh, que poden optar al tema subvencions. El tema és al voltant del sector de la pesca i al voltant del nostre territori marítim, fer projectes que compliquen l'estratègia. No? Uh -huh. eh, podem dir, ens eh, van, unir, mos van obligar, entre cometes, però estem molt a gust de, en, en ells, uh -huh. a unir-nos en, en el gal de, de l'Albufera, Eh? i tenim una relació magnífica, som uno, van, o sea, sigui, estem fundits en un, i la veritat que estan anant bé les coses. Són, potser, el, el grup d'acció local més pesquer, més avançat que n'hi ha. Estan complint els seus plaços de projecte i ara, per exemple, tenim oberta una convocatòria per a que puguem presentar eh, projectes a, a, al GALP. Uh -huh. eh? Eh, eh, parlem important d'aquest projecte, el GALP, eh, grup d'acció local Gandial Bufera eh, perquè es tracta d'anar tots junts, que és allò important i com es poden aconseguir eh, mesures que, i resultats que afecten a l'interès general. Sí, sí, per supost, o sigui, no només és de la cofraria, que també ha fet projectes, perquè ve de, al final i al cap ve del Fons Marítim de la Pesca, però d'Estisafó, per exemple, ha presentat un projecte, el Club Deportiu de Pesca, també n'hem presentat un, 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 altre i el va fer, de, per exemple, d'accés de minusvàlid i una pesquera per Minus Vàlid, l'Ajuntament de Gandia i Tirenaris Interpretatius també, eh, temes de, de traçabilitat, eh, temes de... O sea, projectes se fet molts i, de, i molt, el Club Nauti de Gandia, o sea, molts i de molts tipus. i, i i la veritat són projectes que són interessants i que, que pot presentar. Jo animo a qui vulgui que pugui presentar el, seu projecte. Eh, per això és posar-se en contacte, per exemple, la Cooperativa de Pescadors i allà tindran tota la informació. Exactament, o entrar en el Calga un dia al la nostra pàgina web, i allà pues, hi ha informació de, de, lo que, de com es té que presentar els, els projectes eh, estic una idea que encaixa en l'estratègia que està aprovat per la Conselleria i que encaixa en l'ordre de bases que n'hi ha publicat a l'efecte i, i ja està, i esperar a presentar-lo, l'aprova el GALP, mm. la Junta Directiva, o sigui, primer se varema, la Junta Directiva l'aprova, se porta a Conselleria i després la Conselleria pues, resolt Eh, estic pensant, ja per anar acabant aquesta xerrada, Riqui, eh, recorde que una de les últimes entrevistes que vam fer sempre parlaven de, de, del sector de la pesca com un atractiu turístic, per aquest espai on estava també, en el, en el port de, de Gandia. Eh, es parlava de, de fer aquest atractiu amb, amb la possibilitat de que visitants, turistes, pogueren acompanyar eh, eixir en la barca amb pescadors. Això s'ha paralitzat o parta? No, exacte, eh, no, el tema del Covid lògicament es va paralitzar, però això són també n'hi ha hagut cinc embarcacions que van presentar un projecte de, de, a, a la Fundació Local Pesquer de, de, de per fer pescaturisme, es diu, i estem, suposa que no tardarà en xerxar ni miqueta, so, m'ho han dit altres vegades, però crec que aquesta vegada va de veres, que no tardaran en resoldre la conselleria i es podrà tirar avant el projecte este. El que passa és que potser el temps per aquesta temporada, no ho sé, potser m'equivoque, però crec que ens tira un poquet massa amunt en quant a començar la la temporada de pescaturisme, però en les mesures que, que implica avui en dia el, el poder ajuntar-nos. Clar. El eh, que volíem escoltar és això, que aquesta situació de pandèmia eh, ha paralitzat moltes iniciatives, però eh, que no s'oblida, el sector de pesquer de, de Gandia no s'oblida d'estar pesca-turisme, eh, no, no, no. perquè és un afegit important per al sector, que ara tot el que siga sumar, benvingut siga. No, és, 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 una cosa, és una cosa, que és un afetxit, o sea, sigui, no és així, no és la panacea, a ho que ningú pense que és... No, però sí que és un, un, recursos accessoris que pot arribar a tindre el sector. Jo espero, estic esperançat que, que puga arribar a tindre acceptació entre els turistes. Mm, segur que sí. Enrique Ferrer, com a secretari de la Conferència de Pescadors de Gandia, moltíssimes gràcies per aquesta nova visita al TES de magazine. Eh, ja sabeu que teniu les portes obertes i de tant en tant ens interessa saber eh, com està la situació, com estan els professionals i les professionals del sector de la pesca així en, en Gandia, en la nostra costa. I qualsevol nova iniciativa, ja sabeu, a un cridat. Moltes gràcies eh, repetir-te la, eh, el, eh, la satisfacció de que poder contar els nostres projectes, la nostra situació. Eh, estic de ser un poquet trist per la situació actual, a part de l'arrastre dels altres sectors, tant el cercle com dels menors estan passant també per una època molt roïn, però espero que a veure si tinguem un poquet d'esperança que l'últim que es perd, a veure si pot evolucionar un poquet de millor. Espero que arribi pronta. Gràcies, A tu. Posem ja el punt i final a de Magassina Teresa Fort. Ja hem vist, preocup... eh, ens preocupem i volíem interessar-nos eh, per quina és la situació actual del sector de la pesca de la cofraria de pescadors de Gandia, pescadors eh, que treballen de valent i també un dels sectors que està patint aquesta pandèmia de la Covid-19 paralitzant la seva activitat, però ja hem vist eh, que tots els projectes que s'han ralentitzat o s'han paralitzat es tenen encara en ment i només es puga continuaran. desenvolpanse. Gracias por la su compañía. Ya saben que pueden seguirnos también a través de la web telesafor.com.aiteren todos esos programas que pueden recuperar cuando quieran. Hasta la próxima magazine. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo a casa, la fibra más rápida del país.